Avui, un dia més, aquí a la llibreria Ona, jo vinc a recomanar-vos efectivament els llibres que crec que podeu regalar aquest Sant Jordi, perquè sí, nois i noies, Sant Jordi és ja, L-L-Y-A, o sigui, està a punt d'arribar, com diuen els castellans, està a la volta de l'esquina, i ens hem de posar les piles. Aleshores, jo entenc que el dia de Sant Jordi normalment és angoixa. O sigui, és que és angoixa, perquè regalar un llibre no és gens fàcil. A més, si ets una persona que t'agrada llegir o t'agrada la lectura, és probable que vulguis regalar llibres a 355 persones i llavors, clar, has de pensar en molta gent, no? Pues amb el nòvio, la nòvia, o amb l'amant, o jo què sé, el que tingueu. Jo ni m'hi poso, jo, amb aquests temes de relacions. Amb la teva família, amb la teva germana, la teva millor amiga, que potser també li vols regalar un llibre, que això és una altra cosa que jo vull començar a normalitzar. No només els senyors són qui han de regalar llibres el dia de Sant Jordi, les senyores també ho han de fer, de la mateixa manera que les senyores també han de regalar una rosa als seus senyors. Això en les parelles heterosexuals, òbviament les parelles homosexuals de same, o sigui, és regal mutu, rosa, rosa, llibre, llibre, i punt, no hi ha un altre negoci. I a més també, importantíssim, crec que també hem de poder prioritzar les amigues i entendre que també se'ls ha de regalar llibres, també a les mares, als pares, o sigui, per mi és un dia fantàstic perquè és l'excusa ideal per comprar molts llibres i regalar-los. S'ha de fer una inversió grossa. Sap greu, perquè és veritat que moltes vegades els llibres poden semblar cars, que no és que ho siguin, és que les coses valen diners i tenen el preu que es mereixen, però és veritat que moltes vegades és una inversió que molta gent no es pot permetre. Aleshores, com que s'han de regalar tants llibres, necessiteu moltes recomanacions. Jo, per Sant Jordi, tinc l'afició de regalar llibres una mica romanticons, una mica cursis. A casa ens agraden molt les lectures d'amor, crec que a vosaltres també, i alguns dels llibres que us volia recomanar, per començar us volia recomanar una autora directament, que és Colette. Colette és una autora fantàstica del segle passat que jo desconeixia absolutament, que a més molts anys va estar treballant, va estar escrivint sota el nom del seu marit, o sigui, li feia de negre, i que després ella se'n va adonar que l'estaven estafant i va dir prou ja senyor, i va començar a escriure ella les seves pròpies històries. Aleshores, de Colette he llegit jo El blat tendre de Petits plaers. Aquest llibre és un gran regal per Sant Jordi, perquè és veritat, no es pot negar, ens encanta regalar llibres, però la gent en general no té temps per llegir i no és lectora. Aleshores, si tu li vols regalar aquell llibre al teu nòvio, a la teva nòvia, al teu pare, a la teva mare, que és gent que no llegeix gaire, però que saps que una història d'amor adolescent els hi pot agradar, perquè una història d'amor adolescent li agrada a qualsevol, i els números ho demostren, perquè tot el contingut que és sobre amor adolescents, cançons, pel·lícules, sèries, és igual el que sigui, triomfa, i ja està, perquè la gent, un amor adolescent que li recordi els seus primers petons, els seus primers dubtes. Com no t'ha d'agradar això? I aquesta novel·la és fantàstica perquè explica això, un primer amor, a més té una energia d'estiu que ve molt de gust de llegir, ara que comença una mica més la caloreta, a més no és calor encara, perquè és aquest temps com de primavera tan agradable que fa venir ganes de morir-te de calor perquè no te'n recordes ja del que era morir-te de calor. Vull dir, a l'agost estarem farts de la calor i no voldràs llegir-te un llibre sobre l'estiu. És ara que has de llegir lectures d'aquestes fresques. Jo crec que és una lectura superadient pel maig. Regal de Sant Jordi absolut. Són un xaval i una xavala que es coneixen de tota la vida, que viuen, que tenen famílies, són amigues i estiuegen junts. Estiuegen en un lloc de platja, o sigui, l'energia és aquesta 100%, i bàsicament és la història dels seus estira i arronses i de com gestionen l'estar enamorats, es coneixen des de fa molt de temps. A mi també m'agraden especialment les històries d'amor adolescent de dues persones que hi eren amigues abans. Bueno, no hi ha una història que em pugui robar més el cor. Típics dos amics que de cop i volta n'adonen que estan enamorats i tota la gestió que això comporta, perquè enamorar-se d'un amic no li recomano a ningú, ja t'ho dic, és l'experiència més bonica però més tràgica alhora. Aleshores aquest llibre ho explica molt bé. Colette és fantàstica. Jo la vaig descobrir amb aquest llibre, però després vaig tenir l'oportunitat de llegir els contes que ha editat recentment Coma Negra, amb el nom de La dona amagada. Això és espectacular. A part que el pròleg és de la Maria Mercè Marçal, que és algú que sempre fa una mica d'il·lusió, i que aquestes edicions de Coma Negra, de contes, són precioses i n'estan traient moltes. Tenen la de Pere Calders, tenen la de Tolstoi, tenen la de l'Anna Murià, i són edicions xulíssimes que també per persones que no llegeixen gaire i que potser necessiten la lectura a petites dosis, és ideal, perquè aquí tens un conte de 3 pàgines i a sobar-la te'n vas a dormir. Llavors està molt bé perquè no hi ha com la mateixa pressió que hi ha en una novel·la, no? Són contes absolutament preciosos i la majoria són contes com d'amor, però sempre com amb una volta divertida o amb un punt d'ironia. A mi m'agrada moltíssim, però també té aquest punt així com romanticón que jo crec que toca una mica per Sant Jordi, no? Us la recomano molt, aquesta autora en general. Jo tinc moltes ganes de llegir-la més i ara que està com una mica de moda, que està tornant a sortir, perquè aquests llibres són d'aquest any passat,
us recomano molt que la regaleu perquè, a més, així esteu descobrint una autora, perquè és veritat que si regales a alguna autora que ja coneixem, fa una mica de pal, potser. Parlant d'autores que ja coneixem, és veritat que n'hi ha que fan pal, no per elles, pobres, sinó perquè, clar, se'n parla tant, les has llegit al col·le i potser no t'han agradat, tal, que és un regal arriscat. Però és que de vegades el regal bo és arriscar-se i per això també, per Sant Jordi, jo crec que sempre és molt adient regalar una novel·leta de Mercè Rodoreda. Hi ha gent que està molt en contra de Mercè Rodoreda, no per Mercè Rodoreda, sinó per això, perquè és aquest tipus d'autor que se li gasta el nom, que com que tothom en parla tant, que com que et matxaquen tant la Mercè Rodoreda al col·le, i normalment al col·le, pobres, no t'ho expliquen massa bé perquè costa molt i perquè ja tenen prou feines els docents com per a sobre que tot t'agradi el carrer de les Camèlies, doncs clar, és un follon. Però de veritat que és una autora que si jo us recomano primer de tot que us la llegiu si no l'heu llegit en sèrio i després, bueno, és que si ja l'heu llegida, jo ja sé que no us he de convèncer d'intentar regalar aquest llibre a algú que us estimeu, perquè regalar Mercè Rodoreda sempre és una idea genial, i a més, Mercè Rodoreda té aquesta energia també d'abril, aquesta energia de floreta, aquesta energia de... A les nenes que ens agrada Sant Jordi ens encanta Mercè Rodoreda, aleshores jo crec que és una gran lectura per regalar, sobretot mares, amigues, aquest tipus de target, no? Però bueno, potser també el vostre nòvio li encanta. Mirall trencat, ja sé que moltes persones estan posant les mans al cap, perquè aquest llibre té la pobra desgràcia de ser un dels seleccionats que sovint surten per selectivitat. I clar, les generacions que els haurà tocat llegir-se aquest llibre per selectivitat no voldran saber-ne res. Nois, això és una obra mestra, és espectacular. No em pot agradar més Mirall trencat. És el meu llibre preferit de Mercè Rodoreda. Si no l'heu llegida, jo us recomano que comenceu per aquí. També és veritat que és una autora que per entendre-la del tot heu de llegir tota la seva obra, jo crec, però vaja, és un gran llibre per regalar perquè algú digui m'encanta la Mercè Rodoreda. És una mica gruixut, no especialment, és una lectura molt assumible i va sobre una història d'una família, no? Des del principi fins al final, des d'un principi que decideix ella i llavors va explicant la història de la família a través de, crec que arriba fins a 3 generacions i de l'espai i de tot. Llavors és bàsicament un safreig constant familiar, que a mi això és una que també m'agrada molt, no? D'ara aquest amb aquell, es casa amb aquesta, el fill va cap a aquesta banda. A mi tot el que tingui a veure amb un arbre genealògic complicadíssim, d'allò que t'has de fer un esquema, perquè aquí t'has de fer una mica d'esquema, m'encanta. És una lectura potser per persones que estan més avesades a llegir, però de veritat, si teniu la típica amiga que li agrada llegir o que està començant a llegir i s'està començant a enamorar de la lectura, ha de llegir aquest llibre. També de Mercè Rodoreda, el meu altre llibre preferit és El carrer de les Camèlies. És per mi una mica més dur i una mica més cru que Mirall trencat, tot i que Mirall trencat és Mercè Rodoreda, tampoc és una festa, vull dir, ja t'ho dic, és un punt tristoi, és allò que te'n vas a dormir amb una mica l'ai al cor, però bueno, ja m'agrada a mi aquest punt de tristesa. A més, aquestes edicions de Club Editor estan bastant bé, són molt xules, lletra grossa, generós, és fàcil de llegir. El carrer de les Camèlies és un altre clàssic. Per mi és guai perquè s'allunya com del llibre de selectivitat, no és la plaça del Diamant, que potser sí que tenim més gastats. És que en el meu cas, per exemple, a la plaça del Diamant em passa el que li deu passar a molta gent amb Mirall trencat, que va ser el meu llibre de selectivitat, llavors em fa una mica de pal. En canvi, El carrer de les Camèlies jo me'l vaig llegir i va ser quan em vaig obsessionar amb Mercè Rodoreda, perquè gràcies a aquest llibre jo vaig descobrir la Mercè Rodoreda com a lectora, no com a estudiant de batxillerat. I bàsicament m'encanta, t'explica la història d'una nena pobreta, que és la Cecília G, i dic pobreta, molt ben col·locat el pobreta, perquè té una vida plena de desgràcies i et va explicant la seva vida, que és això, ja us dic, un cúmul de coses tràgiques, però és que realment és tan bona la Mercè que és igual que t'expliqui que tu et quedes allà així. I és una història que està molt bé sobre la solitud i sobre com encaixar en aquest món. I després també m'agradaria parlar d'una tercera autora i ja última, que és la Sally Rooney. S'ha parlat molt de la Sally Rooney. A mi, com a molta gent, crec que la Sally Rooney m'interessa més com a fenomen que no com a escriptora, però és que després jo, no vull ser la farsanta que digui no, Sally Rooney no m'agrada perquè és massa... Aquesta tia té alguna cosa, jo em llegeixo un llibre de Sally Rooney i me l'acabo l'endemà, té alguna cosa guai, i el que crec que és guai és que en comparació amb Mercè Rodoreda o Colette és com molt més actual i parla de coses que potser sí que us poden arribar més si sou gent que no us agrada llegir autores no contemporànies. Jo us recomano una mica de Sally Rooney, cursilíssim, un romantiqueo d'aquest, fins i tot barat, que dius, quina cursilada, a mi això m'encanta. Llavors, primer de tot gent normal, que per mi és el meu preferit, que és, a mi em va encantar, bàsicament Marianne i Connell són una parelleta de nois que es coneixen a l'institut, un altre cop l'amor d'adolescència, però llavors et expliquen tota la seva història també pel pas de la universitat. Ja ens t'explica doncs això, des que es coneixen a l'institut fins que acaben la universitat, una mica com va evolucionant la seva història d'amor i de desamor constant.
Aquests estira i arronsa sempre és el mateix, però és que està molt ben fet. És un llibre molt guai sobre els silencis en una relació, sobre com de difícil és estimar-se amb algú, sobre com de difícil és aguantar les coses i fer que les coses funcionin i dir-se les veritats i totes aquestes mandangues. Llavors, si sou persones que no esteu gaire acostumades a llegir, però d'adolescents llegíeu molt i us encantaven en plan les distopies i totes aquestes com novel·les juvenils, gent normal us farà tornar a estimar la lectura i us ho dic molt en sèrio, és el vostre llibre. I després també per regalar un gran llibre aquest Sant Jordi, que a més acaba de sortir, fa relativament poc, On ets, món bonic, que és el nou llibre de Sally Rooney. Aleshores, si vosaltres esteu envoltat de gent que s'ha llegit gent normal i li voleu regalar un llibre, jo crec que regalar-li aquest serà un encert assegurat, perquè és una mica la mateixa energia, no? De tia millennial desenganyada amb tot, i a més aquí m'agrada perquè li dona com la volta una altra vegada i diu jo estic desenganyada amb tot fins al punt que vull tornar a la tradició i vull casar-me i vull tenir fills, i al final aquest llibre va d'això i a mi això m'agrada una mica. I em va explicant la història de dues amigues i de les històries paral·leles d'amor de les dues amigues amb dos senyors ràndoms, i mentrestant hi ha els mails que elles s'envien. Jo no dels mails la veritat és que no ho compro gaire perquè em sembla com forçat. Qui s'envia mails del 2022? No m'hi trobaràs enviant mails a les meves amigues, però bueno, escolta, també és veritat que està bé. A mi em sembla com una espècie de... O sigui, la cosa és que en aquests mails reflexionen, se suposa, les dues amigues sobre el marxisme, sobre com tot de coses superprofundes que jo penso, tio, jo les meves amigues, si tinc temps, les obro per comentar los Bridgerton, i és la màxima cosa culta que farem. No ho sé. Però bueno, és veritat que tot i així, la resta de història està bé, t'enganxa moltíssim, és un llibre gruixudot, però que te l'acabes en un tragis no res. I res, d'aquests llibres que et fan venir ganes de tornar-te a enamorar, de tenir nòvio, però no de tenir nòvio, sinó dels principis de les coses, de quan t'estàs enamorant, quan no saps si aquella tensió va cap a alguna banda o no. És aquesta energia, aquest llibre. També us el recomano molt, fa molt per Sant Jordi i fa molt per regalar. També us els podeu regalar vosaltres mateixos, tots aquests llibres, vull dir-te això, evidentment. Ja està, bàsicament és una mica això. Jo crec que aquestes són grans lectures per regalar durant aquesta dia de Sant Jordi, òbviament també amb la seva roseta. Espero que gaudiu molt d'aquesta primera diada sense Covid oficialment, no hi haurà mascaretes a les botigues ni res, o sigui, és que serà... Jo crec que pot ser molt gros, crec que pot ser molt gros i estic una mica nerviosa per aquest Sant Jordi. I res, això, a veure si el meu nòvio encerta regalant-me algun llibre. No és fàcil regalar-me un llibre a mi, la veritat. Em direu si heu regalat algun llibre d'aquests, també. Espero els vostres comentaris a YouTube i sobretot subscriviu-vos al canal de Llibreria Ona i recordeu que la Llibreria Ona no només estarà oberta durant Sant Jordi, sinó que tindran paradeta aquí a Pau Claris i també Passeig de Gràcia. O sigui que ja sabeu, podeu venir i, com sempre, demanar també recomanacions doncs, a les professionals fantàstiques que tenim aquí, a les llibreteres i llibreters, que segurament us podran indicar una mica millor que jo. Ens veiem, una abraçada molt grossa i fins d'aquí 15 dies. M'encanta llegir abans d'anar